de 300 persones s'han donat cita avui matí per gaudir del partit amistós disputat entre el Mallorca i el Mainz 05 alemany. Entre ells, Aritz Aduriz, incorporat aquesta setmana com un nou membre de la direcció esportiva mallorquinista. I els que han arribat tard s'hauran perdut el primer gol, perquè en manco de 60 segons ha tardat en Matanyaye en recuperar i marcar l'1-0. Un Amat que ha repetit com a titular l'atac d'Aguirre juntament amb Murici i Timo Cadevere. Per darrere, un mig del camp molt contundent format per Battaglia i Baba, que ha fet de la pressió i el robatori el seu senyal d'identitat. I Dominic Grave repeteix també titularitat. Es verdad que ha repetido, pero eso no quiere decir nada. Yo creo que tanto los que hemos salido al principio con los que han salido en la segunda parte, demostramos que salga quien salga del 11 puede rendir siempre igual. Al quart d'hora de partit, una vedada de Raillo a la sortida de pilota ha acabat generant un penal del propi Raillo a favor del Mainz. Penal que ha transformat Barcock. I novament Raillo ha estat protagonista just abans del descans, però en aquest cas a l'altra àrea. Aquest corna, votat per Jaume Costa, ha acabat en penal sobre el central andalús. Murici no falla. És el seu segon gol aquesta setmana. Al descans, Javier Aguirre ha canviat els 11 jugadors. Ha aprofitat per donar minuts i rodatge a tots els membres de la plantilla, a excepció dels mundialistes Kangin Lee i Rajkovic i l'encara lesionat Pablo Mafeo. Es verdad que el parón nos viene un poco mal porque estábamos haciendo unos últimos partidos muy buenos, muy completos. Y bueno, pues intentar seguir con la misma dinámica, físicamente coger la mejor forma física para afrontar el partido de Irún. Però ha estat el Mainz l'únic que ha marcat. La defensa del Mallorca es mostra poc expeditiva a l'hora de treure la pilota i Dani da Costa ho acaba aprofitant. A partir d'aquí, diverses ocasions, especialment per a Àngel i Abdón, però el marcador ja no es mouria.